el concert aquest que vaig fer aquí aquest estiu, a les Voltes, i havia penjat, gravat amb un telèfon, clar, havia penjat un tros d'una cançó i deia l'odio, tu d'ell sagrat, i em preia molt això, t'ho promet, saps que és allò? Perquè, clar, a més hi havia 30.000 persones sud-americanes que els agrada molt aquest rotllo meu, no? I tal, i te deien allò, oh, es el más guapo, es el que canta mejor del mundo, cómo lo recuerdo, tal i qual, i llavors venia aquest vergat, l'odio. Però això és perquè estava gelós. No, però... Un de 30.000. Ei, te promet que m'ho va fer pensar. Vaig dir, hòstia... Aquest, que els 30.000 que t'aplaudeixen, a veure. Sí, però va perdre el temps, però. Va perdre el temps. Sí, no, però de veres que llavors, després, quan vaig estar fred, vaig dir, coño, això és coherent, tio. Sí, perquè internet és lliure i la gent diu el que li passa pels collons. I això està bé, m'entens o no? Coño, està bé que tu te vulguis sempre veure coses bones, no? Hi ha gent que pensa així i ho diu. Internet no és ni més ni manco que un món de converses. Gent que conversa i ja està, s'ha de mirar com aquesta cosa, com un món de converses, i les converses sempre són bones, ens fan més savis. Clar, però reconeix que quan t'impacta, no? És com...